editorial amiga oferir-lo era una pregunta que em neguitejava aquell primer dia. Mentre hi donava voltes, els amics Xavier Cortadellas i Judit Pujador, d'Edicions Sidillà, em telefonen per veure'ns que volen parlar-me d'un projecte que no té cap relació amb el meu. No obstant, penso, ja ho tinc. Quan ells hagin acabat la seva exposició, jo els faré la proposta que tinc al pap. Efectivament, l'endemà ens trobem, els en parlo i ens posem a treballar. Avui presentem en societat la criatura fruit d'aquella trobada. Cal dir que a partir de l'acord no paro d'anar amunt i avall, com acaba de dir en Xavier, o en Xavi, em sembla que hem de dir així a la Bisbal, d'anar amunt i avall del territori. L'1 d'octubre és a la cantonada, per tant, no puc badar. Ho faig per prendre el pols del país, tot compartint, ho dic a la presentació del llibre, amb tants i tants ciutadans la civilitat, la il·lusió, l'alegria, el somriure, l'esperança, la força, la generositat, la revolta, la decisió, les raons, l'orgull ben entès, els anhels acumulats durant anys i panys, els anhels novells també, l'activisme gens secundari de les dones, les paraules exclamades al carrer, les paraules que s'hi podien llegir, les banderes al vent, la dignitat. Durant aquells pocs dies rodo per 33 comarques, gairebé totes, i una colla de pobles. Al llibre hi surten 107 municipis. És veritat que ho fan de manera poc harmònica. És a dir, n'hi ha molts més de la meva comarca, el Pla de l'Estany, i de les que poc o molt hi veïnegen. L'explicació és senzilla. No en busquéssiu cap altra. Cada nit torno a casa a fi de no trobar-me lluny de tot allò que aquells dies s'hi cou. Per tant, em moc molt més per Banyoles o Girona, posem per cas, que no pas per Lleida o el Pallars. Llevat d'algunes manifestacions programades i que no em perdonaria perdre, vaig totalment a l'aventura, a l'atzar, sense anar a l'encalç d'això o d'allò altre previst d'antuvi. Deixo de banda sedassades prèvies. Entenc que és la millor manera per copsar els batecs ciutadans. Veureu algun mural que, si bé l'he fotografiat ara, ja hi era abans de la convocatòria de l'1 d'octubre. Però sí que van ser motivats per la independència i prou que les darreres setmanes ens han ben acompanyat. Hem cregut, doncs, que incloure'n no era un disbarat. Les fotos corresponents i totes les altres no s'han posat gens a la babalà, sinó ordenades d'acord amb un guió establert. Per exemple, el capítol dedicat al dia de la votació s'inicia amb imatges d'urnes, segueix amb proclames a favor d'anar a votar i amb advertiments de com protegir les urnes. Finalment, el capítol es tanca amb un mural protagonitzat per una urna plena de paperetes. Malgrat la violència, l'objectiu, ja ho sabeu, s'havia acomplert plenament. Algun mural o cartell el veureu empastifat o estripat per part dels que no advoquen per la independència. Podeu creure'm si us dic que mentre anava d'un lloc a un altre esperava descobrir alguna exteriorització feta per la gent unionista mostrant les seves raons, les seves propostes. Res de res. Ni murals ni cartells. Això sí, alguns ensurts en forma d'amenaça o insult. Cap altra cosa que anar en contra, destruir, humiliar, empresonar. Lamentablement, una altra metàfora de com és un dels estats que ens té sotmesos. Deixo aquestes misèries i vaig a coses positives. Per començar, agrair als editors la seva confiança, la seva paciència i manifestar la bona entesa que en tot moment hem establert i el saber fer de Pujador i Cortadellas. També és de justícia agrair a Impremta Pagès l'ofici i l'amistat que m'han ofert, dues gràcies que no sempre es donen i menys aparellades. Més encara, remerciar a Miquel Buch, Neus Lloberes, Jordi Cuixart, Ernest Benach, Joan Rigol i Núria de Gispert, les seves ratlles tan autoritzades. I encara uns mots de felicitació a Miquel Aguirre, qui ha escrit un suculent capítol dedicat a la votació del president. No us el perdeu. Sense aquestes aportacions, el llibre no seria el que és. La breu presentació que hi faig l'acabo dient que el camí que ens porta a la independència serà difícil de recórrer. Hem de comptar-hi. Potser serà llarg,
no ho oblidéssim. Només la paciència i l'esforç ens duran la llibertat llargament delejada. Certament és una premonició del que passaria a partir de darreries d'octubre. Però després d'aquestes dates, si voleu després de l'1 d'octubre, no ha acabat res. S'ha iniciat una nova etapa que ha de costar-nos més a la independència, o així ho interpretem els ciutadans. Ho dic perquè, movent-me per Catalunya, he vist de nou amb emoció la solidaritat ara envers els presos i la fe en un futur en llibertat. Han volgut doblegar-nos, però continuem dempeus. Ho acabem de viure fa un moment a la Bisbal. Continuem esperançadament dempeus.